Territori sonor, el teu aparador musical. Amb V de videoclip. Esta sintonia ens indica que toca parlar d'una nova creació de l'audiovisual valencià. Ja sabeu, en Amb V de videoclip descobrim qui hi ha darrere dels videoclips dels diferents grups, bandes solistes i artistes valencians i valencianes. Les fulles dels arbres ballen amb el vent, canta el capvespre que el dia és etern. Esta nit parlem de Pleasant Dreams, la banda de Castelló amb un so propi i en constant evolució. La seva música té moltes connexions locals, tant pels sons mediterranis, les lletres costumistes o les adaptacions de cançons populars. En 2019 van tornar amb el disc Temps, un treball en què despleguen el seu característic pop-folk en un ampli ventall de sonoritats variades, i és ara quan estrenen nou videoclip, el que acompanya la cançó Veus del vent. Escolta les campanes voltejar, s'arrima la Pasqua, avui ja és dijous sant. En temps de confinament, la relació professional i d'amistat que unix Pleasant Dreams amb la pintora de l'Alcora, Anna Beltrán Porcar, ha esdevingut una col·laboració en què l'artista posa imatges a veus del vent. Hem parlat amb Anna i ens ha explicat com li va arribar la proposta. La proposta m'arriba perquè en presentar-se la situació aquesta de quedar-se a casa vaig fer un altre vídeo amb un músic també de la Terreta, Efren López. La idea era fer un concert en directe quan començaven les restriccions, però el dia que anàvem a fer-lo ja van plantejar l'estat d'alarma i vam tindre que quedar-se cadascú a sa casa. Aleshores vaig fer un dibuix en el que vaig fer un vídeo per a Reis Gloriós, una peça d'Efren López. En publicar aquesta peça, Pleasant Dreams em van contactar per fer algo un poc similar per a ells, i al escoltar la seva cançó, la cançó que em proposaven, a mi m'agrada molt Pleasant Dreams, tot el que fan, però al sentir aquesta lletra em va inspirar una cosa totalment diferent. Al final vaig replantejar la idea per al vídeo de la cançó que ells em proposaven. La cançó Veus del vent ha estat inspirada pel projecte cultural i escènic del mateix nom de la companyia de teatre de Xilxes, La Inestable, que tracta de recuperar la memòria dels més majors i mantindre vius els seus records. Anna ens conta com ha sigut el procés de treball. Respecte al procés que he gastat per a fer-lo, va ser un poquet improvisat, que és com treballa habitualment. L'obra en general va demanant el que vol i per tant vas creant a mesura que vas creant. I vaig plantejar la idea de gastar esta llibreta perquè jo quan vaig a concerts o quan vaig a diferents events sempre duc una llibreta amb mi en la que dibuixe el que estic vivint i és una forma de diari. I quan vaig sentir la lletra de la cançó que parla d'aquests records, d'aquesta comunicació, d'aquestes paraules que estan ahí, vaig pensar en un diari. Per tant, vaig agafar aquest format. I també perquè eren els recursos que tenia a casa, no? Ara que no podem ir a comprar material. I vaig començar a gastar aquest procés. Vam començar a fer-lo molt pronte i jo crec que només ens vam quedar en casa i vam tardar aproximadament un mes en realitzar-lo. Jo anava fent dibuixos i anava ensenyant-li un poquet a Juanjo de Pleasant Dreams, però molt poquet a poquet. Així que ell va veure més o menys el vídeo quan ja estava quasi acabat i anàvem compartint ja ahí les nostres opinions sobre els ritmes, sobre les parts que més funcionaven i com anar desenvolupant-lo i tancant-lo.
Per a la realització del videoclip, Anna Beltrán ha emprat des de dibuixos fixes fins a diverses tècniques d'animació. La peça audiovisual està formada per més d'un centenar de quadres dibuixats sobre un quadern, el recorregut per les pàgines del qual simbolitza el pas del temps. Les històries del... Doncs per a mi aquesta cançó és molt emotiva i parla de coses molt properes. Parla de les veus del vent i d'eixes memòries que moltes voltes són molt individuals i al mateix temps molt universals. Aquestes memòries col·lectives que estan ahí i que moltes voltes no ens donem compte de que ens les estan compartint. Crec també que parla d'algo molt proper de la nostra terra i així com ho entenia és com he intentat representar-lo. També m'ha ajudat un poquet Juanjo parlant-me de com havien escrit ells la lletra i d'on havien tret la inspiració. De les raons. Estos temps no podran mai desfer les paraules que volen al vent. Crec que era molt important representar aquesta gent major, no?, que passeja o que és a contar les seues històries. Un poquet ens hem enfocat ahí, en la representació del vídeo, i també en aquests elements que el fan un poc de la terra, com gastar la part de l'stop motion, gastar la matèria de la natura real, com les pedres o les roses, el llorer, i crec que això li dona un gir a l'expressió del vídeo, també com fan ells un poc en la música, no? Amb este nou videoclip, el grup i l'artista visual fan així un homenatge als nostres majors, el grup d'edat que més està patint la pandèmia de la Covid-19, donant-li valor a la memòria d'una generació a la qual devem moltes de les llibertats que tenim. Després de fer tots els dibuixos i les captures en diferents tècniques, després de fer el muntatge i tota l'edició de vídeo, Juanjo va donar els tocs finals donant-li la il·luminació i els equilibris de color necessaris. La memòria d'un poble, baix pedres, baladre i roser. Ara espero que molta gent pugui veure aquest vídeo, que tots puguen gaudir d'este Veus del Vent, de Pleasant Dreams, i que puguen gaudir també del videoclip que he fet amb molta il·lusió i que he disfrutat molt del procés. I si algú vol comentar-nos qualsevol cosa, ens farà molta il·lusió. I també volia, abans d'anar-me'n, agrair que estigueu ahí, tota la difusió que feu, tota la companyia que ens feu. I res, a cuidar-se, a estar a casa i això passarà molt pronte. Una abraçada a tots. Anna Beltrán, moltes gràcies per les teues paraules. Animem tots els i les oients de Territori Sonor a no perdre's el videoclip de Veus del Vent, tema que trobem en l'últim disc de Pleasant Dreams, Temps, i que ja està disponible en les plataformes digitals i en el canal de YouTube de la Banda de Castelló.